però bueno... Les Balears es poden convertir, si no s'hi posa remei, en una gàbia d'or. És un dels diagnòstics que ens fa arribar el catedràtic Macià Blázquez, decidit a denunciar l'elitització del turisme. És un procés que, si ho anàveu a pensar, està succeint, per exemple, a d'altres illes del món. Per exemple, a les Bahamas, no? O Hawaii, hem vist fins i tot pel·lícules que ho expliquen. I aquí a Balears, jo crec que l'alternativa real és aplicar mesures de decreixement, però de decreixement just, no de fals decreixement. Això és un procés perillós, és el que ens pot dur a que Balears sigui realment una gàbia d'or, allà on només hi puguin venir a viure els que tenen, i només puguin invertir també, adquireixin les propietats que tenen més poder. Venècia ha perdut 100.000 residents els darrers 20 anys. Amsterdam o Barcelona són altres exemples de ciutats que pateixen la petjada del turisme. Són comparables a les Balears? Veiem com s'estan aplicant mesures, per exemple, per limitar l'adquisició de propietats per part d'estrangers, per limitar l'acaparament de propietat. I això és el que nosaltres perseguim analitzar, no? I plantejar la seva aplicació aquí a les Illes Balears. Integrant de la Comissió d'Impuls del Turisme Sostenible, Blázquez reclama valentia. La necessitat de, diguem-ne, evitar que se mos eixampli la porta d'entrada, el coll d'ampolla, no?, que és l'aeroport. I tot i que aplaudeix algunes mesures... En contenció del creixement immobiliari. Entén i comparteix la indignació exposada a les xarxes socials per part dels ciutadans, denunciant el col·lapse a la Serra de Tramuntana o la saturació a les platges. Hem d'estar molt orgullosos, no?, i molt contents de que hi hagi aquest debat, no?, i de que hi hagi aquestes queixes, no? Ara el que hem de fer a partir d'aquesta diagnosi és plantejar-me què és el que volem. La seva recepta és proposar un debat seriós, participatiu i democràtic que repensi el model turístic que volem. Una habitació, un hotel de gran luxe, és brutal.